Bona tarda, són les 7. Aquesta és part de l'escenografia de l'obra Una jornada particolare, que d'aquí a una hora tocada, perquè si ara són les 7, d'aquí una hora seran les 8, d'aquí una hora s'estrena aquí a l'Atlàntida de Vic, una obra que també és especial per la companyia, per Còrcia Teatre, perquè significa el final dels actes del seu 20è aniversari. Guillem Rico, molt bona tarda. Encara hi ha alguna cadira lliure? Vols que et guardi lloc? Guarda lloc i quan acabi el programa vinc corrents i ara de seguida ens expliques uns 4 detalls de l'obra d'aquest 20è aniversari de Còrcia. Fins ara, Guillem, ara tornem cap a l'Atlàntida de Vic. És el primer punt on pararem el torn de tarda d'aquest dijous, però no serà l'únic, com sempre. Us ho avancem en el sumari. Estem fent pràctica perquè d'aquí a uns minuts anirem a entrenar amb en Toni Baños, un dels atletes top de la comarca del Berguedà. Ja fa uns mesos que ha tornat a casa després d'una estada a estudiar fora i avui ens explicarà quins són els reptes i objectius d'aquesta nova temporada. Per tant, prepareu-vos, agafeu aire, que això avui només fa que començar. Avui al torn de tarda parlem amb la Tània, que ella és una de les aspirants al concurs Objectiu Paqui. El seu pas pel concurs ja s'ha acabat, però parlem amb ella sobre com ha anat l'experiència i també perquè ens expliqui com encara la seva carrera professional. Avui al torn de tarda coneixem l'àrea materno-infantil de l'Hospital Universitari d'Igualada, que acaba de rebre un donatiu d'un cotxe en miniatura que ha de facilitar i fer més amable l'estada dels infants ingressats. Avui, ara a les 8 del vespre, s'estrena Una jornada particolare a l'Atlàntida de Vic. És una obra que commemora els 20 anys de la companyia osonenca Còrcia Teatre. És una adaptació d'una pel·lícula ambientada a la Itàlia feixista dels anys 30 i, com vèiem, tenim allà a l'Atlàntida, a l'escenari, en Guillem Sánchez. Guillem, bona tarda. Explica'ns per què aquesta obra, per què han triat aquesta obra des de Còrcia. Doncs mira, Guillem, molt bona tarda. De fet, li haurem de demanar amb el director de l'obra, amb en Pep. Pep, bona tarda. Hola, bona tarda. Em demanaven des del plató per què Una jornada particular, per què aquesta obra, per tancar una miqueta aquest cicle del 20è aniversari de Còrcia Teatre. Sí, sí, Còrcia Teatre, que no sóc jo, són en Jordi Arqués i en Joan Roure, i que en aquest cas m'han contractat com altres vegades, van decidir acabar els actes del seu 20è aniversari amb aquesta obra. És una obra molt cinematogràfica, que a ells ja els agrada i que ja tenien pendents de fer un moment o altre i els va semblar que aquest era una bona ocasió. De fet, a sobre d'aquest escenari tindrem només, podem dir, no sé si només és la paraula correcta, a 3 actors, oi? Uh-huh. Els dos actors, la parella protagonista, i no entra en tota una part de família que sí que surt a la pel·lícula, i llavors donem rellevància a un tercer personatge, que és la portera, diguem-ne, de l'edifici, que en la pel·lícula surt, té un parell d'intervencions, però aquí la fem una mica més protagonista i representa una mica l'envoltori d'aquest moment màgic que passa entre dues persones i aquest entorn tan claustrofòbic, tan reservat i tan collat, no?, que és, doncs, una dictadura. No sé si hi ha nervis per l'estrena, Pep, o amb vosaltres, que porteu molts anys i moltes funcions i moltes obres, això ja és una etapa superada. Esperem que no se superi. No? Els nervis formen part de la professió i de tot aquest muntatge. Hi ha nervis, sí, hi ha nervis. Estem molt contents, però bueno, ara estem pendents de la resposta del públic. Els nervis, el dia que no hi hagi nervis, s'acabarà el teatre. I no sé si dir que, a més, avui el públic està més a prop que mai amb aquesta sala d'aquí a l'Atlàntida. Això és una pressió afegida? No ho és? S'actua diferent un cop tens el públic tan a prop o no? Sí, totalment diferent. Perquè, o sigui, el públic sempre el reps, encara que hi hagi una mena de cortina negra, però es nota, no? Però, esclar, quan el tens aquí, la primera butaca el tenim a un metre, i a més a més els tens tots a davant, o sigui, no els tens pintats a davant de la cara, això és, bueno, sí, és un repte, però
es fa fer el teatre doncs, diferent. Ens va molt bé amb aquesta obra perquè està molt ple de detallets, de matisos, i és la manera que això arribi sense haver de estrafer molt el gest o la veu. No? Doncs, Pep, molta sort per aquesta estrena, molta merda, no?, que es diu. Molta merda, moltes gràcies a vosaltres. De fet, un altre dels culpables que l'obra estigui aquí, no sé si dir-ho així, Ramon, ets tu, bona tarda. Bona tarda, què tal? No sé si també hi ha nervis per la part d'Atlàntida per com aniran aquestes dues funcions, o també hi ha plena confiança amb la companyia. Plena confiança. Nervis sempre n'hi ha, perquè és una estrena, i una estrena, com deia en Pep, doncs ha de... Els nervis són un complement necessari, jo penso, no? Però la confiança tota, perquè és una companyia que més hi hem treballat moltes vegades a l'Atlàntida, és una companyia d'aquí, ens coneixem molt i estem segurs que serà un èxit. Si la gent vol agafar alguna entrada, no sé si avui o demà encara té manera de fer-ho. Està molt ple, per sort, les dues funcions. Queda potser alguna entrada, que ho provin aquells que ho vulguin provar, però en principi estem molt contents també de l'acollida que està tenint. I suposo que això, el que deies abans també, de donar valor a les companyies i al treball, fet també des d'aquí a la comarca, per a la gent de la comarca. Molt, molt, això, per descomptat. Fer una estrena ja sempre és una cosa emocionant i interessant. Si aquesta estrena és d'una companyia d'aquí, doncs doblement. I si a més, doncs són una gent com ells, que són uns professionals immensos i que ja hi han treballat molt i amb els quals hi ha, a més, d'una confiança professional, hi ha, a més, una estima, doncs encara amb més motiu. Per tant, un orgull i una satisfacció total. Et quedaràs a la funció d'avui o la de demà, Ramon? En principi totes dues, però la d'avui segur. Doncs perfecte, que vagi molt bé aquesta hora, Ramon. Moltes gràcies a vosaltres. Doncs nosaltres també ens quedarem aquí, a veure si tenim algun seient buit, algun lloc per poder veure aquesta jornada particular, ara que, com dèiem, s'estrena d'aquí a poc més de 50 minuts, Guillem. Doncs gràcies per explicar-nos els detalls d'aquesta obra i molta merda als de Còrcia per aquesta estrena. Gràcies, Guillem, que vagi molt bé. I el que fem ara és canviar de tema, deixem de parlar de cultura un moment, parlem ara d'educació, perquè els alumnes de l'Institut Escola Josep Maria Xandri de Sant Pere de Torelló, a Osona, han estrenat a un nou edifici després de les vacances de Nadal. És una ampliació de l'edifici antic que data de l'any 1934 i que dona més marge per encabir els alumnes també de secundària, perquè des de fa tres cursos doncs també són institut-escola, i també més espais per desenvolupar un projecte educatiu que és molt particular. En parlem ara amb la directora del centre, amb la Marta. Marta, bona tarda. Hola, bona tarda. Com ha anat l'estrena d'aquests nous espais? Ja us aneu situant? Esteu ben ubicats al centre? Sí, home, l'estrena sempre és emocionant, estrenar coses, per tant, molt emocionats. I és veritat que era una necessitat, és a dir, calia que tenir més espai. Necessitàvem aquest espai perquè feia 3 anys que érem molts més alumnes dins del mateix centre. I ha estat una gran alegria poder-nos obrir, poder estrenar espais i, a més, un edifici tan bonic com és aquest edifici que estrenem. Quines característiques té? Perquè amb el projecte educatiu que feu, diguem que trenqueu una mica les barreres de les aules assignades per cada curs. Això com ho integreu, diguem? Sí, ja fa temps que amb el nou projecte de l'any 2018 comencem un projecte en què la transformació era necessària. És a dir, la societat havia anat canviant i és veritat que a vegades els canvis en educació són lents. I en aquest cas, el que un grup d'alumnes, malgrat tots hagin nascut en una edat, tenim molt clar que no tots els alumnes, per haver nascut aquell mateix any, saben el mateix, ni entenen les coses de la mateixa manera, ni comprenen tot de la mateixa manera, ni necessiten les mateixes coses. Llavors, ja fa temps que vam estar reflexionant tots els mestres que formaven part del claustre i mestres de la comarca, vam reflexionar sobre què necessitaven realment tots aquests alumnes i com podíem atendre aquesta diversitat. I el que fem com a projecte educatiu de centre és que totes les aules són espais temàtics de cada una de les àrees del currículum o àmbits del currículum. D'aquesta manera, són els alumnes els que habiten un espai i no pas l'espai sempre acull els mateixos alumnes. Llavors, ells troben espais temàtics de tots els àmbits i en cada espai temàtic el que s'hi troben són diferents propostes per tal que l'espai també sigui un agent educador. És a dir, ara mateix ja no cal només la presència de l'adult com a persona que sap, sinó que amb internet, amb noves tecnologies, amb tot el que tenim al segle XXI, ja hi ha molts més inputs per tal que els joves i infants i joves puguin aprendre. Llavors, amb la secundària costa de treballar d'aquesta manera o s'ha de fer una cosa més mixta, per dir-ho així? No, el projecte educatiu s'engega sens dubte, cada etapa té les seves coses i així, però tots els infants, en el fons, el projecte educatiu que portem, per tal que tots els infants i joves aprenguin a pensar. És a dir,
El que es necessita és que tinguin una bona comunicació, una bona gestió del canvi, que siguin col·laboradors, que sàpiguen col·laborar entre ells, és a dir, que tinguin un pensament creatiu, és a dir, és fugir una mica de les temàtiques que nosaltres, quan anàvem a escola, era només aprendre a saber coses, que estan molt bé, però necessitem saber per poder tenir un pensament més complex. Però sí que és veritat que abans moltes vegades ens quedàvem en el saber i no podíem desenvolupar aquest pensament més complex per poder arribar a promoure canvis a la societat, a promoure canvis en l'entorn més proper del centre, del poble i així. No és que, és a dir, no hem fet res de nou, sinó que l'educació havia de canviar, perquè feia molt de temps que educàvem, no? Per unes necessitats que havien quedat ja un pèl obsoletes. Marta, i ja per acabar molt breument, ara s'ha fet aquest nou edifici, el que hi ha previst properament és la reforma de l'antic, suposo, també per acabar d'encabir-hi tot aquest projecte, no? Sí, la part antiga, que és un edifici històric molt bonic, del 34, com dèieu abans, sí que necessita reformes i ara doncs, ens aïllaran les teulades pel tema d'eficiència energètica, però a més adaptarem espais que no acabaven de complir amb la legalitat, com és el menjador, que ha de tenir sortida a l'exterior i així, i el que farem serà que els dos edificis siguin, és a dir, compleixin amb tota la normativa i tinguem espais suficients per atendre tot l'alumnat que puja a Sant Pere de Torelló. Doncs Marta, no tenim més temps, gràcies per ser avui aquí amb nosaltres i bé, doncs que vagi molt bé. Esperem que tingueu aviat aquesta part remodelada per acabar de donar plenitud amb aquest projecte. Moltes gràcies. Molt bé, gràcies a vosaltres. Bé, i el que fem ara és anar-nos-en cap al Berguedà. Avui coneixem la història d'una de les joves promeses de l'atletisme en aquesta comarca, en Toni Baños, i avui s'ha trobat amb l'Èric Caldré. No sé quins projectes té per aquest nou any. Bona tarda. Bona tarda, Guillem. No ens hem trobat, hem quedat aquí puntuals, ara a les 7:10. Ara, mira, està al caure, és puntual, ho té tot aquest xicot. Que deu baixar, no sé, d'aquí dalt a les muntanyes de Caral, ben fosc, i a 2 graus sota 0, vull dir que poca broma. Toni, bona tarda. Hola, bona tarda, Eric. És bona hora ara per córrer o no? No, la veritat és que no. Especialment avui que fa molt fred i ja és fosc. Molt bé. És molt millor pujar al dematí, no? Quan surt el sol, encara que també faci fred, entenc que és millor per vosaltres. Sí, i tant. Especialment per la musculatura i per tot, és molt millor entrenar quan el temps t'acompanya una mica més. Toni, ho dèiem a l'inici del programa, has estat 4 anys fora estudiant doncs, aquesta carrera, en aquest cas a Cincinnati, si no m'equivoco. Com ha anat? Ara has tornat cap a casa, reprens doncs, molts reptes, molts objectius, com ha anat tot plegat? Sí, correcte, vaig estar 4 anys a Cincinnati amb una beca esportiva estudiant allà als Estats Units i molt bé, molt content d'haver acabat i de tornar a ser a casa. Doncs com deies, tornar aquí i tornar a reprendre la vida que havies deixat és una mica complicat, però a poc a poc es va fent. Allà entenc que els entrenaments, la constància esportiva ja ha sigut sent. Sí, i tant. El fet d'anar amb una beca esportiva implicava doncs, dedicar el 50% a estudiar i el 50% a competir i a rendir esportivament. I doncs sí, no ho he deixat mai. I ara aquí, més acompanyat de muntanyes, entenc que d'amics que també t'acompanyen doncs, a córrer, no sé quins són els reptes d'aquesta temporada, dic que formes part doncs, del club del JAP, dels joves atletes de Berga, en aquest cas amb l'Alfonso al capdavant. Sí, aquest any he començat a treballar amb l'Alfonso, que és el que està al capdavant del JAP i també és el meu entrenador i representant. I sí, aquest any estem enfocant la temporada de muntanya, que començo aquesta setmana que ve, just, en seta temporada, i optar a veure si poguéssim anar al Mundial amb la selecció espanyola a finals de juliol. Seria l'objectiu principal d'aquesta temporada. Has fet mai aquesta prova o seria la primera vegada? Seria la primera vegada que m'estrenaria en muntanya. Sí que he anat a un mundial juvenil en pista, però en aquest cas en l'especialitat de trail i de muntanya seria la primera vegada. Toni, tu vas començar a córrer de força petitet. No sé, algú que tingui inquietuds, quines serien les habilitats o què s'ha de tenir present a l'hora de practicar doncs, aquest esport? Sí, jo ara, com dius, de fet vaig començar de molt xic aquí als crossos escolars del Berguedà i doncs res, jo els diria que tinguessin paciència, que disfrutin del procés i això, que surtin, que disfrutin i
que ho valorin i s'ho passin bé, bàsicament. I a més que tenim una comarca ideal per practicar ja no només aquest esport, sinó molts d'altres. Toni, acabarem. Vam parlar fa uns dies al Torn de Tarda i, de fet, doncs, l'actualitat també ha passat per aquesta nova pista d'atletisme que tindrà en aquest cas el Berguedà. Són bones notícies per als esportistes que practiqueu l'atletisme? Sí, a veure, qualsevol infraestructura sempre és bona, tot i que penso que tots els ajuntaments i el Consell Comarcal s'haurien de posar d'acord i intentar fer una cosa amb cara i ulls, i si pogués ser a la capital de Berga, millor, tot i que qualsevol cosa és benvinguda. Perquè si no, i perquè la gent ens entengui, la més propera aquí ens anem d'anar fins a... Manresa, 25 minuts, o Vic, que és la que freqüento jo últimament, mitja hora, 35 minuts. Que no sé si aquest, i acabem, és el temps que triga en Toni a arribar a Berga, que pots tardar aproximadament corrent, baixant pel dret, per aquí on som ara. Ara, doncs, jo diria uns 15 minuts, un quart d'hora. 15 minuts et podries posar a casa? Sí, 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 sí. Mort de Déu. Doncs va, deixarem a veure si d'aquí a que acabi el programa queden 15 minuts en Toni arribar. Toni, que vagi molt bé, gràcies. Ah, gràcies. I se'n va corrent, eh? Se'n va corrent. Tenim estona fins a poder-lo trobar a casa. Nosaltres, mireu, Guillem, ens acomiadem. Avui amb molt de fred, eh? Perquè, escolta, ahir vaig passar per la barberia, s'han passat i tinc molt fred al cap. Però bé, mireu, ens acomiadem amb aquesta bonica imatge. Eh? La ciutat de Berga, que com diu la llegenda, quan és de nit, té forma de drac. No sé si el veus tu. Sí, més o menys sí que la podríem interpretar d'aquesta forma. El que jo m'esperava, que tu ara marxaries corrent també fins a baix. Però bé, en tot cas, amb aquesta... Ah, sí? Aquesta... No, si vols marxo corrent. Va, si vols marxo corrent. Va, vés corrent. Corre, va. Adéu. Va. Que vagi bé. Bé, ja no el veiem, l'hem perdut ja de vista. El que fem és ara plantejar-vos un reportatge en què us explicarem, doncs, com funciona el nou cotxe en miniatura que han adquirit a l'Hospital d'Igualada per acompanyar els nens i nenes que estan ingressats a dintre del centre i s'han d'anar a fer, doncs, algunes proves. Rosa, ha arribat un cotxe en miniatura a l'hospital. Com ha estat això? Ha estat una petició que havíem fet entre tots buscant un d'aquests àmbits de l'experiència pacient, que és el tracte, la humanització i fer un hospital amable, i com no, a la unitat de pediatria. Estem parlant de quines edats d'infants poden fer servir aquest cotxe? Doncs mira, de 3 a 6 anys. I és així, doncs, per un tema de que el cotxe és la capacitat que ens dona, eh? Perquè vagi d'una forma segura aquest infant. Són nens de 3 a 6 anys. Sílvia, tu com a cap de servei de pediatria, quins tipus de trajectes es faran i es fan ara ja amb aquest cotxe de miniatura? El que estem començant a fer és fer trajectes des d'aquí, des de la planta d'hospitalització, els nens que estan ingressats, fins a radiologia, sobretot quan es van a fer alguna prova, alguna ecografia, radiografia, fem aquest trajecte fins baix, amb el camiller. La idea és més endavant poder ampliar els circuits, no? Quan dominem més el cotxe i l'haguem provat i ho tinguem més per mà, ens plantejaven, doncs, els nens que venen a fer-se intervencions d'otorrino, per exemple, no? Amígdales, carnots, que puguin anar fins a quiròfan. Això és un pla una mica més a mig plaç. Llavors, fets que poden com despertar algun tipus de por o d'inseguretat, de sobte el fet de pujar en un cotxe els converteix en una experiència com més aventurera, no? Exacte, clar, els nens sempre que els treus de l'habitació... L'habitació per ells ja no és una zona de confort, però quan ingressen, de cop, és la seva zona de confort nova. Llavors, clar, quan els dius als nens d'aquesta edat que vas a fer alguna prova, encara que els diguis anem a fer una foto, ells no els hi agrada, no? Sortir amb la cadira de rodes, anar fins a radiologia... Bueno, el fet de fer el trajecte amb el cotxe canvia. Ho fan amb molta més il·lusió i probablement ho recordaran també amb més il·lusió. Pol, tu has hagut d'aprendre com funciona aquest cotxe en miniatura per maniobrar, sí, per portar-lo tu. Sí, exacte. Per sort és com una consola, és com un joc de cotxes, així que no és gaire difícil. Llavors, la teva funció, una de les teves funcions, és acompanyar aquests infants en aquests trajectes amb cotxe i tu ajudar a conduir-los. Correcte, sí. La meva feina aquí a l'hospital és fer trasllats per l'hospital i ja que tenim el cotxe aquest, doncs portarem els nens. És a dir, fins ara aquest transport, aquesta mobilitat, com el feies? Normalment, quan són petits, quan són bebès, bàsicament, els porta la mare al coll, si poden. Però el que tenen ja 2, 3, 4, 5 anys, els portem amb la cadira, normalment era amb la mare, i sentat a la falda. Però ara, els nens que vulguin, podran portar-ho amb el cotxe. Perquè molts cops, quan els has de baixar a fer una prova, es posen a plorar, o comencen a... Bueno, bàsicament que no volen. I amb aquest cotxe, per lo menys, sembla que no els hi costa tant. O almenys el que és el trajecte, s'obliden una mica d'on estan, que això és l'important, no? Que per això l'han portat, el cotxe.
Josep Vicenç, felicitats. Moltes gràcies. Acabes de ser pare, esteu en aquesta habitació aquí darrere. Què et sembla a tu la iniciativa aquesta de que hagi arribat un cotxe en miniatura per ajudar aquests infants a fer aquests trajectes dins de l'àrea materno-infantil? Doncs em sembla molt encertat, perquè al final això ajudarà a millorar la seva vida a l'hospital, tots en algun moment o altre acabem passant per aquí, i millorar-ho amb una experiència com aquesta, de poder anar amb cotxe en comptes d'anar amb camilla, doncs segur que millorarà la felicitat i l'estat d'ànim dels fills. El vostre nadó, de moment, doncs, encara no pot pujar-hi? De moment no, però estic segur que si pogués agafaria el cotxe i com el pare, amunt i avall. De vegades fins i tot encara agrada més als adults que als nens, segons com, no? Ens explicava el Pol que ell que el condueix, l'ha de conduir un adult, doncs ho gaudeix igual o més, també. I tant, bueno, de fet, clar, els petits pateixen, però els pares jo diria que pateixen més, no? Per si estan bé els fills o no. I veure que els seus fills doncs, somriuen, que els seus fills estan bé i fins i tot que imiten els pares en això d'anar amb cotxe, doncs jo crec que també ajudarà a tots, ajudarà a petits i ajudarà a grans també. Moltes gràcies i que vagi molt bé la nova etapa. Moltes gràcies. Dissabte passat, la xarxa de televisions locals va emetre les finals del càsting del programa Objectiu Paqui. Avui volem conèixer la Tània Caelles, la candidata de Canal Taronja Central, que no va superar el darrer càsting, i amb ella hi tenim en Quim. Quim, bona tarda. Quina va ser la seva experiència? Bona tarda, Guillem. Doncs sí, l'hem vingut a buscar aquí al Conservatori de Música de Manresa, que això ja és casa seva, perquè s'hi passa aquí moltes i moltes hores estudiant música, que és, al cap i a la fi, la seva passió. Bona tarda, Tània. Hola, bones. Ho dèiem, la música, la teva passió, que t'ha fet deixar fins i tot els estudis de biotecnologia que estaves fent. Exacte, sona fort, però així és. Jo estava fent biotecnologia a la Universitat de Girona, vaig fer dos cursos, però em vaig adonar que el que volia estudiar realment era música i que volia acabar la carrera per estudiar música. Llavors vaig dir, pues, no es perdi més el temps, i aquí estic formant-me en tot el que abarca la música i seguint fins que el meu cap no em digui el contrari. Escolta'm, Tània, tu tens 20 anys. Quan fa que això de la música et ronda pel cap, que t'hi dediques, diguéssim, no? Doncs des de ben petita podríem dir que el meu pare ja em posava els auriculars al ventre de la mare. I, bueno, és algo que em ve com amb mi, no és algo que hagi creat, ja venia innatament amb mi. Llavors, des de petita, jo cantava al menjador de casa o dels avis i m'inventava lletres en anglès, creava cançons... Bueno, crec que com des de ben petita estic com escoltant molta música, jo mateixa intentava recrear tot el que escoltava i era una manera com d'evadir-me de tot i d'expressar-me. Quin és l'estil de música que t'agrada més cantar, que t'ajuda més a plasmar els teus sentiments? Pop, el pop, sens dubte. Tot i que ara amb els estudis de música m'estic introduint al jazz, perquè estic estudiant música moderna intro jazz. Llavors, també està sent un àmbit molt, com molt obert i descobrint moltes coses, ja que el pop ve de la música moderna i té molts trets del jazz. Llavors, és com que vaig descobrint i vaig dient, ostres, però també t'està agradant aquest estil. Però sí, em dirigeixo molt al pop, sobretot. Tania, tu ja has acabat la teva, diguéssim, fase, la teva etapa, l'Objectiu Paqui, vas acabar els càstings finals, diguéssim que no hi ha hagut sort, però com encares la teva carrera professional com a artista? Bueno, jo sempre considero que a totes les fases o càstings, per exemple, en aquest cas Objectiu Paqui, són com senyals. Jo m'he quedat al final, però he arribat a la final, ja és algo. Llavors jo m'ho prenc com un aprenentatge, una experiència, i cada cop anar creant moltes més experiències d'aquest àmbit perquè és on vull enfocar la meva vida i no pararé de formar-me ni d'agafar totes les oportunitats que pugui i a seguir endavant. Vull dir, és un no al programa però no és un no a la meva carrera musical. És un nou programa, però què t'ha portat al programa? Com ha estat aquesta experiència d'estar en una tele, no?, i fer uns càstings que et veu molta gent? Com ha estat l'experiència amb els companys? Pues ha estat increïble. O sigui, ha sigut el meu primer càsting així amb més... O sigui, com convivint exactament, perquè van ser dos dies molt intensos i moltes hores junts. I he creat molt bones amistats, uns vincles molt macos. Van ser dos dies de moltes emocions, no només cantant, sinó
compartint, no?, les alegries d'uns, les penes d'altres, però tots, tots com una pinya. I la veritat és que s'ha creat com un vincle familiar entre tots en 2 dies, molt maco. Per tant, entenc que manteniu contacte amb molts de vosaltres, doncs. Sí, sí, amb concursants del programa, amb gent com nosaltres que ens han dit que no, o sigui, hem establert com un vincle molt maco, no sols els que sí, sinó tot en conjunt. Aquell conservatori, Tània, tu, diguéssim que la veu és el teu instrument, em deies, però també saps una mica de piano, no? Com van aquests estudis de piano? Bueno, jo el piano fa bastants anys que l'havia deixat aparcat, però és molt important com a un cantant poder-te acompanyar amb algun instrument. Òbviament el meu instrument principal és la veu, però com a secundari doncs, tinc el piano, que em permet doncs, acompanyar-me, poder agafar qualsevol cançó i jo mateixa acompanyar-me amb una base musical que seria jo mateixa amb el piano. Bueno, va avançant, al principi costa perquè dius, ostres, estic com tornant a reprendre records del meu cap de, que tu feies piano fa uns anys, recorda-ho. Costa, però bueno, és un esforç necessari per arribar on vull arribar, la veritat. El que no et costa gens és cantar, per tant, Tània, si et sembla, ens agradaria molt acabar aquesta connexió amb tots els companys que ens estan veient amb una cançó, la que tu triguis. Jo et deixo el micro i ens convidem així, companys. Fly me to the moon, let me play among the stars, let me see what spring is like on Jupiter and Mars. You know the words, hold my hand. You know the words, baby, kiss me. Doncs amb la Tània, que ens estava interpretant aquesta peça, arribem al final del programa d'avui, del torn de tarda d'aquest dijous. Tornem demà amb més propostes d'activitats que passen a la Catalunya Central. Que vagi molt bé.